I és el moment dels consells de la doctora Aikampeto, la Maria Rodríguez, que amb el seu lema "Riure és cosa sèria" ens porta una mica de la seva risoteràpia i coaching lúdic per ser tots i totes una mica més feliços. Bon dia, Maria. Hola, bon dia, Aina, què tal? Molt bé, i tu? Bé, una mica trafegada avui, però... Avui sí, oi? Bé. Avui ens portes l'aventura de recordar qui ets. Què vol dir això? Ah, què et sona, tu? Què et sona, tu? Què et fa pensar quan diuen l'aventura de recordar qui ets? A què et transporta? Mira, és que justament ara m'estic llegint el llibre Ikigai, no sé si el coneixes. No? Que també parla una mica d'això, de trobar el teu Ikigai, que l'Ikigai és com l'objectiu de vida. Oh, m'encanta. I pensava en això ara també, de qui ets, de quin objectiu tens a la vida, què vols fer amb la teva vida, no? Doncs m'encanta, Aina, perquè justament també hi ha el psiquiatre, el Víctor Frank, l'autor del llibre En busca de sentido, El hombre en busca de sentido, que parla una miqueta sobre això que dius tu, d'aquest ikigai, d'aquest buscar-li el sentit a la nostra existència, a la nostra vida, no? I sí, una miqueta el riure és cosa sèria, que és el lema de l'Aikampeto, va una miqueta també en aquest sentit, no? Perquè és a través del riure que m'ajuda a connectar realment amb aquella persona, amb aquell ésser que sóc jo, no? En essència, qui sóc jo en realitat, no? No qui pretenc ser, no? No quin personatge mostro a l'exterior, no? No quin és aquella persona que representa que la societat espera que sigui, no? Des de ben petits ja ens van condicionant una miqueta, no? De dir, no, això no, o això sí, no? És com que ens van modelant i hi ha poc espai per la lliure investigació, per la lliure descoberta, no? De realment qui sóc jo, no? Evidentment qui sóc jo també, jo em vaig formant a mesura que vaig tenint experiències a la meva vida, no? Quina és la diferència? La diferència, des del meu punt de vista, està en que quan jo trobo aquest sentit, aquest ikigai que deies tu, Aina, les meves experiències van en consonància amb allò que realment a mi em fa feliç, a mi em fa tenir aquest sentit de vida, no? Quan saps aquella sensació que dius, uau, em sento centrada, no? Sé que estic en el lloc adequat, en el moment adequat, amb les persones adequades, no? Quan ens sentim per alguns moments, o per molts moments, depèn de l'entrenament que tu tinguis a la teva vida, d'aquesta manera, amb aquest centrament, és quan hem trobat aquest sentit a la nostra vida, no? Amb aquest ikigai, no? I des d'aquest punt de vista també, quan trobo aquest sentit, quan visc des d'aquest centrament, puc abordar qualsevol situació complicada, difícil a la meva vida des d'un altre punt de vista, amb una altra mirada, no? I puc trobar més fàcilment una solució, una sortida amb aquella situació, no? Molt bé, Déu-n'hi-do. T'he convençut? Sí, convençudíssima. Mira que avui estic, que no sé si quadraré gaire els pensaments. Home, doncs comences bé. He començat bé? Bé, i així em relaxo. Veus, aquesta seria una expectativa, no?, que s'espera de mi, no? Vinc a la ràdio, he de complir unes expectatives. Sí. Jo m'havia preparat, doncs, el programa, i la vida, doncs, passen coses, no? Una de les coses que treballem amb risoteràpia i amb el coaching lúdic, que és aquest entrenament del joc amb els adults, és aquesta flexibilitat, no? És a dir, davant de la vida, perquè a la vida ens passen coses, no? I llavors, doncs, bueno, pot passar que de cop i volta t'havies preparat una cosa i et surt un imprevist, o et poses malalt, o hi ha algú a la família que es posa malalt, l'has de cuidar, què sé jo, 1000 coses, no? Allò et fa que el teu planning s'estronca, no? Llavors, què faig, no? Quan no tinc flexibilitat, quan estic en la rigidesa, només amb la mirada cap enfora, que és allò que s'espera de mi, què passa? Doncs que, clar, afegeixes estrès, no? I segurament el resultat serà pitjor perquè, clar, estàs en un lloc, estàs descentrada, no estàs en aquell sentit que dèiem abans. En canvi, amb aquest treball de la risoteràpia del joc que m'aporta aquesta flexibilitat a mi mateixa,
aquest dir-me, uau, no passa res, no? Avui doncs estàs així, demà estaràs aixà, i adaptar-nos a les situacions del d'aquí i a l'ara, que és un concepte també molt gestàltic i molt de... bueno, molt modern, no? Avui en dia tothom parla molt de l'aquí i l'ara, no? I què és aquí, l'aquí i l'ara, no? Doncs és justament viure aquest moment present, que és el que tenim en realitat, no? I per tant, el fet de treballar-nos aquesta flexibilitat m'aporta això, no estar tan rígida i poder-me adaptar a qualsevol situació que em porta la vida, no? També és allò de que quan estàs malament, tot et va malament, potser per això, no? Perquè no estàs en un moment de flexibilitat i quan vas encadenant una cosa amb l'altra i no ho acabes de solucionar tot del tot. Sí, de fet, bueno, nosaltres som energia, no? És allò que l'energia no es destrueix, sinó que es transforma, no? Nosaltres, els objectes, tots som energia. Llavors, què passa? Quan estic nerviosa, quan estic tensa, quan estic preocupada, quan estic amb dolor, què passa? La meva energia, doncs, vibra, es diu, no? Vibra amb una determinada freqüència. Què vol dir això? No és res esotèric, és una cosa que funciona així, no? Si no, vosaltres mateixos ho haureu comprovat segurament, no? Potser un dia tu estàs la mar de bé i et trobes amb una persona, amb una amiga o amb un familiar que està molt negatiu o perquè està passant una mala època, i potser després només del fet d'estar amb aquella persona una estona i escoltar les seves problemàtiques, tu et notes també. Oi? T'ha passat, Aina, això? Sí, com que absorbeixes aquesta mala energia. Clar, exacte, i no és que l'altra persona sigui que digui, ai, calla, vaig a contaminar, no? Sinó que les persones tenim aquesta empatia, no? De fet, hi ha unes neurones al cervell, no? Que són les neurones mirall, que fan justament això, els humans les tenim, no? Que fan que tot allò que el meu cervell veu, percep, ho copia, és molt més fàcil de copiar-ho, no? Llavors, clar, si jo estic amb una persona que està amb aquesta energia doncs, negativa, feixuga, densa, jo doncs, és com que em mimetitzo amb aquesta energia, no? I igualment quan estic amb una persona doncs, que està feliç, que li ha passat una cosa bonica, no? I per això també quan venim a les sessions de risoteràpia, moltes vegades hi ha persones que venen, no? I venen doncs, moixes, i fa temps que no he rigut, em sento una miqueta fluixeta, estic preocupada, no? I jo sempre dic, no has de fer res, simplement has d'estar oberta al que pugui passar, no? I només el fet d'estar en el grup i deixar-te això, contagiar, en el bon sentit, d'aquesta energia positiva, de les dinàmiques de joc, de lleugeresa, de riure, fan que el teu estat canvi, la teva energia, allò que dèiem de les energies, aquesta energia doncs va canviant, no? Per això també està a les teves mans poder canviar d'alguna manera el teu estat físic, emocional i mental. Penseu que som un tot, no? Som un tot, no som només un cos. A vegades diem, ai, em fa mal el genoll, no? I m'emprenyo amb el genoll com si fos una cosa externa, no? I ens oblidem que el genoll forma part també de mi, també sóc jo, no? I llavors, quan entenem tot això, que som un pack, que anem a una, és quan ens podem cuidar d'una manera integral, no? Que és una mica la mirada gestàltica, aquesta de l'individu, que a mi m'interessa molt, no? Perquè som un tot, no? Una miqueta. I tot això també ve enllaçat una mica, estem a punt d'entrar a la Setmana Santa, no? I volia parlar-vos també una miqueta avui dels cicles, no? El fet de poder ser conscient també de la importància dels cicles de les nostres vides, no? Per exemple, la celebració de la Setmana Santa o l'aniversari, no? Si algú de vosaltres fa l'aniversari avui per molts anys, i us animo a que el celebreu, no? Hi ha persones que no li agrada celebrar l'aniversari, no? A tu t'agrada? A mi m'encanta. A tu t'encanta. Sí. Ets de les meves també, doncs. Sí, perquè és molt important celebrar la vida, no? Honorar, no? És a dir, aquest cercle, no? Aquesta roda, és un cicle, no? La vida és tot un cicle, hi ha molts cicles, i l'aniversari també és un any més
de la teva vida que has completat, no? I aleshores és molt important tots aquests rituals, doncs la Setmana Santa, el Nadal, amb altres religions, qualsevol tipus de ritual, no? O el naixement d'una persona, la defunció d'aquesta persona, és a dir, tot l'inici i l'acabar de l'any, les estacions també, no? La primavera, tots aquests cicles és important celebrar-los, no? Perquè és com dir, posar consciència a l'aquí i l'ara de dir, d'acord, s'ha acabat aquest cicle i ara n'engego un de nou, no? I és aquesta oportunitat de poder també connectar amb nosaltres mateixos, no? Que vivim en aquesta societat que sembla que sempre hem d'estar cara enfora i amb tantes presses, no? Tot és tan ràpid, no? Sí, que no parem, no ets conscient del cicle que estàs dient, no? Avui és tal dia, anem a celebrar això. Clar, anem a celebrar això i també anem a veure com aquest dia m'està influint en mi, com estic jo en aquest dia d'avui, no? Perquè si no em passa això que dèiem abans, que em desconnecto del meu cos o de la meva emoció. Visc tant cap enfora que m'oblido del meu cos i de la meva emoció, de com estic, no? Pot ser que estigui trista perquè m'ha passat alguna cosa i clar, com que he d'anar a treballar, com que tinc una sèrie d'obligacions, em poso la màscara d'anar pel món i m'oblido de la tristesa. Està clar que si estàs trista no aniràs a la feina i et posaràs a plorar les 8 hores que hagis d'estar aquí. Imagina que tu ara estàs aquí davant del micro i estàs aquí plorant, no? No seria això, no? Però què passa? Que ens anem d'un extrem a l'altre. Com que ens posem la màscara i estem tot el dia connectats cap a fora, aquella tristesa no la tenc, no? No la contemplo després, no li deixo aquest espai de consciència, de dir, estic trista perquè m'ha passat això, m'ha passat allò, d'acord, integro aquesta tristesa per poder tirar endavant, no? I aquesta celebració del cicle són oportunitats per fer una miqueta de reset també, no? D'actualització. A mi m'agrada dir molt que actualitzo, no? Com ha anat aquest cicle, no? Com m'he sentit, com he sentit a tots nivells, no? També físic, si porto una temporada que tinc més dolor o que em sento més nerviosa o que no puc dormir tan bé, què passa aquí, no? Alguna cosa segurament no he pogut atendre'm realment amb el que el meu cos doncs, m'estava alertant, no? I a través del riure és una eina que és molt directa, no? Que em connecta superràpid amb el meu cos i amb la meva emoció, no? I és aquesta oportunitat, no? De poder-nos atendre i dir, bé, amb això què faig, no? Una de les coses que parlant de sentit i que hem anomenat el Viktor Frankl, no? Que ell deia algo així com era la frase. Sí, diu, la llibertat essencial, mira, la portava aquí apuntada, perquè volia ressaltar aquesta mirada positiva dels cicles, no? És a dir, que és una oportunitat, el cicle és moviment, no? És com la vida és moviment, no hi ha res que duri tota la vida, no? Sinó que tu pots haver tingut una situació traumàtica, és cert, i l'has viscut, i això se li ha de donar la importància que té, i al mateix temps també aquella situació traumàtica no pot durar tota la vida, sinó és quan sorgeixen malalties cròniques, no? Tant mentals, pots agafar una depressió profunda, com físiques, no? Pots derivar en una malaltia, no? Un dolor crònic, etc. No? Per tant, sí, pots tenir una situació traumàtica i sí, què faig jo? Quina és la meva actitud davant d'aquesta situació, davant la meva vida, un cop he fet el dol corresponent depenent de la situació, no? La frase, que me'n vaig, del Viktor Frankl, diu: la libertad esencial es la de elegir nuestra actitud por difíciles que sean las circunstancias. Està dient això una mica, no? És a dir, sí, he tingut una situació traumàtica, això és innegable, no diré que no l'he tingut, l'he patit, em fa mal, estic trista, estic rabiosa, frustrada, angoixada, etc. I quina és la meva actitud davant d'això?
aquí ens està remarcant que tenim la responsabilitat, també la llibertat i també la responsabilitat de les nostres vides, no? De la nostra salut. Què faig jo a partir d'ara, no? M'ha passat alguna cosa, jo què sé, no m'ha posat alguna cosa senzilleta, tampoc no. Jo què sé, m'han fet fora de la feina, no? M'he quedat sense feina, què faig? Me passo tot el dia a casa queixant-me, és que el jefe, és que aquell, és que no sé què, és que no hi ha dret perquè jo estava fent una bona feina, no? Em pensava doncs, que ara amb aquesta feina i tenies els teus projectes de futur, etc. Et quedes tot el dia allà rabiosa, enfadada, queixant-te i tal, o què fas? Quina és la teva actitud davant d'això, no? Podem donar-li la volta i podem dir, mira, doncs és una oportunitat per intentar buscar una altra feina que pugui ser millor, en la qual em tractin millor, no? Que m'aporti uns altres beneficis, també poder d'aprendre més coses amb aquella feina. Pot ser una oportunitat de fer una formació determinada, no? Per dir, doncs mira, doncs ara em formo, faig aquest curs, el que sigui, amb l'objectiu de trobar una feina millor, etc. No? Una mica seria aquesta actitud, no? Davant d'una situació. Què opines tu d'això? M'ha agradat molt això de la responsabilitat, de que tenim la responsabilitat, o sigui, que no és que és culpa dels altres, és que em fan això, em passa allò, d'agafar i dir, vale, passa això, però què hem de fer? M'ha agradat molt, sí. M'apunto. Pren nota. I ens hauríem de prendre nota, tothom, no? És cert que clar, ens eduquen d'aquesta manera, és a dir, la societat d'avui en dia està enfocada molt amb això, no? O sigui, el primer és mirar l'altre, no? La culpa sempre és de l'altre, d'acord? També es parla de culpa, no? Que és un concepte que no m'agrada gens, que també és molt de la part del cristianisme que no m'agrada gens, no? Sinó perquè és aquesta cosa de dir una connotació molt negativa, no? Sinó, a mi m'agrada parlar de responsabilitat. I en qualsevol circumstància no hi ha només una part de responsabilitat, no? Si tu i jo ens emprenyem, no és responsabilitat ni teva sol ni meva sol. Segur que tu tens la teva part i jo tinc la meva, no? Llavors, clar, aquí està, si jo tot el dia estic només em dir, és que l'Aina m'ha fet això, és que no sé què, és que tu, clar, aquí no, o tu, no, és que Maria, és que mira, que no sé què, que fas tard i que m'has fet anar malament al programa, no? No, home, no. Etcètera, clar, i no hi ha aquesta entesa perquè tu estàs allà enganxadíssim amb la teva postura i jo amb la meva, aquí no hi haurà punt de connexió, no? Per tant, si jo agafo la meva responsabilitat i tu la teva, podem tenir una conversa, podem i arribar a un punt d'entesa, no? Arribar a un pacte de dir, bé, anem a solucionar això. A vegades hi ha coses que no es poden solucionar, també, però com a mínim aquesta responsabilitat, no? De cadascú de dir, mira, també acceptar, mira, jo això no ho vull solucionar amb tu, no vinc mai més al programa, però també agafo aquesta responsabilitat, no? De dir, no, sóc jo qui decideixo des d'aquest centrament, des d'aquest sentit, de dir, no, és que mira, jo aquí no hi torno, no? Doncs aquesta és la meva responsabilitat, o tu al revés, no? Seria, mira, Maria, doncs ja no vull que tornis més, pel que sigui, no? Pel que sigui, no? Seria això, no? No sé si... Sí, i també queda una mica lligat amb el que deies abans, no? De la consciència, de la flexibilitat, també va tot com molt lligat. Clar, és que fixeu-vos, no inventem res, no hi ha res, però res inventat, perquè fixa't, aquest senyor, no, del Víctor Frank, de principis de segle, que ell ja, des de ben jovenet, ja va començar a preguntar-se, no, quin era el sentit, no? I això és una cosa que no va ser ell tampoc, no? Sinó que des dels inicis de la humanitat, de les persones, fins i tot es parla que Jesucrist, no? Doncs era possiblement un filòsof, no? Que es plantejava la vida d'una altra manera, no? La vida, la relació amb les altres persones des d'un altre punt de vista, no? I és això una miqueta el que ens diferencia d'altres mamífers, no? Que només d'altres animals, que només
es focalitzen, per entendre's, en la supervivència, no? Els humans no és que siguem millors, tampoc no ens penséssim que som tan estupendos tots plegats, però sí que tenim aquest anhel, no? D'anar més enllà, que fins i tot jo a vegades parlo de cos, emoció i pensament. I després hi ha l'altra part que és l'espiritual, no? L'ànima, no? Aquest sentit, aquest buscar-li el sentit que va més enllà, no? De l'existència. Què faig jo aquí? Què és el que puc aportar al món, no? Aquest para què en castellà, no? Per què estic jo aquí, no? Doncs molt bé, Maria, jo he après moltíssim avui, Espero que els de casa també. Ens tornem a veure a la propera. Moltes gràcies, Aina, Adéu. que vagi molt bé. Quins